tia. Necessito proposar llocs on anar a fer un cafè. No sé, tu saps algun lloc així xulo? Sí, clar, tia, apunta. Mira, al carrer Mallorca hi ha un bar que està desenfocat. Si no, també hi ha un lloc molt cuqui a Gràcia que pots prendre cafè sota una taula mentre la gent està menjant. I si tens una mica de sort, potser enganxes algú deixant-ho. Imbècil! Si no, si vols una mica de misteri, pots anar a l'About Time, que és un bar que està completament a les fosques, tia. Per què la meva cadira es mou? És que crec que t'has assegut sobre la meva cama. Però si vols un lloc que sorprengui de veritat, has d'anar a Can Gerard. Hola, sóc en Gerard.